La vida són instants, xicotets instants. Us heu donat compte? Instants que es queden com a records, que marquen i que ens costarà oblidar. Podem estar junts. Si els carrers s'omplen de gent, no hi ha res més que tingui en ment, que en solitud estic perdut i junts no ens cal ningú, i junts no ens cal ningú. Repassem les vivències més nodrits d'experiències, la gent que hem conegut que ens porta un nou futur. La més mínima essència és trobada amb paciència. I el premi 46è de la Falla ja estem tots de la Vall d'Uixó. Aquell que s'ho val. Si els carrers s'omplen de gent, junts no ens cal ningú, junts no ens cal ningú. Primer premi Falla número 7, Falla número 7. Tercer premi Falla número 7, Falla Centro. Si els carrers s'omplen de gent, junts no ens cal ningú, junts no ens cal ningú. Si els carrers s'omplen de gent, no hi ha res més que tingui en ment, que en solitud estic perdut i junts no ens cal ningú. Ara, que tot el viscut són records, encenem l'espurna d'un nou cicle. Eternament agraïts pel que hem cremat al 2023.